salve, llena de gracia, María, es llena de gracia, salve, llena de gracia, María, eres llena de gracia y bendita, María, tú nuestro orgullo, nuestra juventud, oh María. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Molt bon dia a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes a la celebració de l'Eucaristia en aquest dia en què recordem a Maria, la festa més gran de Maria, de totes les que celebrem de Maria, que són vàries, doncs avui és la que té, diríem, com a una qualitat més gran. Celebrem avui amb molt de goig la festa de l'Assumpció de la Mare de Déu. Maria comparteix ja per sempre la vida eterna de Déu, juntament amb el seu fill Jesucrist. Per això ella és un senyal d'esperança certa en el camí de l'Església i de tota la humanitat. Ella és una llum que ens il·lumina a cadascú de nosaltres. Contemplem-la i celebrem-la avui, doncs, amb tot el goig, i més encara en escaure's enguany aquesta festa en diumenge. Implorem la misericòrdia de Déu i invoquem la Mare de Déu, refugi dels pecadors, perquè intercedeixi per nosaltres. Bonne de gueule wa monti putengole engongol anti engongole anti putengole engongole de gueule wa monti putengole a Christ engongole Cristo putengole engongole bategele wambo Cristo putengole engongole.
ingongole, ingongole, enele bategele wambo anti, kutingole, ingongole. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, perdoni els nostres pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. I junts diem, glòria a Déu en el cel i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor, Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Pregue. Déu omnipotent i etern, vos heu portat a la glòria del cel en cos i ànima la Immaculada Verge Maria, Mare del vostre Fill. Feu que amb l'esguard fit en les coses celestials mereixem de tenir part en la seva glòria. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant Déu, pels segles dels segles. Amén. Avui, la litúrgia de la paraula té per centre la figura de la Mare de Déu, sobretot quan la contemplarem a l'Evangeli en l'escena de la visitació i entonant el Magnificat. Les altres lectures que ara escoltarem, la primera del llibre de l'Apocalipsi, que ens presentarà una dona que tenia el sol per vestit i la lluna sota els peus, i la segona de Sant Pau, que ens recordarà que tots els qui són de Crist viuran gràcies al Crist. Ens fan pensar ja en Santa Maria i en la festa que celebrem avui.